I ara a l'informatiu d'Antena Caro anem a parlar d'activitats que s'han portat a terme a l'escola Mestre Marcelí Domingo de Roquetes. Com ja recordareu, fa unes setmanes van tindre l'activitat de la Setmana de la Mobilitat Sostenible. Doncs ara és moment de fer balanç de com va anar aquesta activitat, aquesta Setmana de la Mobilitat a l'escola Mestre Marcelí Domingo. I per a parlar de tot això tenim aquí a una representació d'alumnes i a Eva Balcells, que és la cap d'estudis de l'escola. Hola, què tal? Molt bon dia, Eva. Bon dia. I com diem, ens acompanyen tres alumnes en representació dels alumnes de l'escola Mestre Marcelí Domingo. Concretament, es tracta dels ecodelegats dels cursos de cinquè. Ens acompanyarà avui Antoni Hurtado. Hola, què tal? Molt bon dia. Igualment. També està amb nosaltres la Inés Balaguer. Hola, què tal? Bon dia. Bon dia. I la Emma Ausin. Hola, què tal? Molt bon dia. Molt bon dia. Tenim aquí aquests tres alumnes, Eva, perquè són ecodelegants dels cursos de cinquè, perquè l'escola sou Escola Verda. Explica'ns una mica què significa ser Escola Verda abans de fer un balanç de com ha anat aquesta Setmana de la Mobilitat. Nosaltres ja fem molts cursos que som Escola Verda i dins de les accions d'Escola Verda, no? Tenim cada any, ens plantegem molts objectius, no? Que intentem aconseguir. Pues, bueno, pues promovem molt pues, el reciclatge, promovem molt de les 3 R's, no? De reduir, reciclar, reutilitzar, tenim horts escolars, tenim molts espais verds a l'escola que hem de cuidar entre tots. Bueno, promovem molt l'estalvi energètic dins de l'escola, ja que tenim plaques solars i bueno, intentem promoure pues, bueno, este bon ús de l'aigua, de l'electricitat, de la llum. I, bueno, i per a com a Escola Verda que som, tenim un comitè d'alumnes que està format per un representant de cada nivell, des de primer a sisè, i a través de l'Escola Verda pues, anem treballant diferents iniciatives i activitats que ells mateixos porten a terme i que moltes vegades surt de les seues idees. I una d'aquestes activitats és aquesta Setmana de la Mobilitat, com diem, és el sisè any, el sisè curs que es fa aquesta Setmana de la Mobilitat. I què tal han anat funcionant aquestes diferents edicions al llarg d'aquests anys, Eva? Pues bueno, pues a vegades és com tot, no? Quan una activitat la comencem de nou, pues s'agafa molta il·lusió i la participació és molt gran i a poc, a mesura dels anys, pues va minvant. També hem de tindre en compte que vam tindre un any de pandèmia, que ho vam voler, no? Ho vam celebrar igual, però bueno, les condicions van ser difícils i diferents i bueno, això també ha minvat una mica. Però bueno, en general estem contents perquè l'objectiu principal de la Setmana de la Mobilitat és promoure altres tipus de desplaçaments més saludables i més verds. I, bueno, a poc ho estem aconseguint. L'únic que, bueno, pues sempre volem més. I per a fer el balanç de com ha anat aquesta edició de la Setmana de la Mobilitat a l'Escola Mestre Marcelí Domingo de Roquetes, tenim, com diem aquí, a tres ecodelegats, Antoni, Inés i Emma. Què ens explicaran, Eva, els ecodelegats que tenim avui aquí? Pues en analitzar les dades, perquè el que fem és que recollim la participació dels diferents dies i de les diferents activitats i ara ells us valoraran una mica com ha anat en comparativa en diferents anys. Començarà Inés. A veure, Inés, explica'ns com ha anat. A peu, aquest any 71,4 persones a cinquè. 71,4%, no? Sí. De tots els alumnes que participen de l'escola, un 71,4% ha vingut a peu, no? Si comparem el curs anterior, quin percentatge vam tindre l'any passat? 77. Val. I si anem des de la primera edició, que aquí tenim 19-20, bueno, que tenim dades? 88. Vale. Per tant, han baixat una mica, no? Mm-hmm. I és una mica que pensem que el desplaçament a peu és el més fàcil, no? Que no necessita... No? No necessita ni patinet ni bici, no? I que això potser és una mica el que hem de promoure més a Roquetes, no? Que encara estem una mica, que en els desplaçaments sempre agafem el cotxe i estem a un poble, no? Encara que sigui ciutat, és petita. Podem anar a tot arreu a peu, no? Això hem d'intentar promoure. Hem d'intentar matinar una miqueta més, no? Sí, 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 sí. La següent valoració, quina serà? En patinet ha vingut un 69,2% de persones. Comparat en l'any passat, hem pujat, però el 2019 van haver un 71,6% i curs 21-22 un 73,8%. Bueno, de moment el que sabem és que agraden més anar en patinet que a peu, no? Sí. Perquè expliqueu què fem els dies que anem en patinet i en bici, què fem a l'escola? Quan anem a peu, fem jocs de fora al carrer perquè tallen els carrers.
En patinet el que fem és fem circuit, bueno, ens preparen els mestres d'educació física i els altres, ens preparen circuits per anar al patinet, o si no en tens, alguna vegada han hagut xiquets que han anat en patins. I en bicicleta fem una volta pel poble en la policia local i els del trànsit català ens venen a fer un circuit que allà ens deixen les bicis i fem de vianants, ens diuen com funcionen les senyals i tot això. I de totes aquestes activitats que heu fet, quines són les que més us agraden? A mi la que més m'agrada és la de la bicicleta quan fem lo del trànsit. Que aneu pel carrer? Sí. Molt bé. I a Inés, què li agrada més? A mi m'agrada més anar en... pot ser quan vam fer les activitats que ens anaven indicant, no? En bicicleta. Molt bé. I Antoni? Pues a mi m'agraden últimament dos. Durant esta setmana m'ho passat molt bé durant el patinet, tal com en bicicleta, en el patinet del circuit, perquè m'agrada molt que enguany m'ha afegit salto, que l'any passat no ho teníem, i en bicicleta m'agrada molt pegar la volta perquè hi havia carrers que no els reconeixia i a veure si em caminou per arribar a l'escola. Això del salto en el patinet, tu domines? Sí, m'agrada molt anar per la pista de skate. Molt bé. I en definitiva, la valoració global, què en faríeu? Ha anat bé aquest any? Bueno, durant en bicicleta, enguany hem pujat en un 61,6%. Durant l'any passat vam tindre un 49,1%. I el curs 2021-2022 tenim un 42,2%, el qual enguany hem superat molt i bàsicament tot el matí amb molta il·lusió durant la volta que hem fet sobre roguetes. És a dir, que enguany les bicicletes s'han guanyat a les altres edicions, no? Sí. De tota manera, crec que patinet és el que més o la bicicleta? A peu. El que més digues. Sí. El que més ha sigut a peu en un 71,4%. Molt bé. I després quin seria? En patinet. Molt bé. A peu, patinet i... En bicicleta. I bicicleta. Molt bé. Sí. Això us agradaria que fos durant tot l'any o què? Sí. Depèn, perquè hi ha nens i nenes que a vegades no poden anar. Per exemple, jo vinc a la Raval de Cristo i quan intento anar, pues intento aparcar una mica més a lluny, a l'igual, però on està l'observatori, i després ja vaig a peu, en patinet o en bicicleta, perquè jo no puc anar des de la Raval de Cristo a estar al col·legi en caminant o en patinet. En bicicleta en mon pare ho volíem fer, però al final no vam poder anar des d'allà fins al col·legi. De tota manera, des del centre feu una valoració molt positiva, no? De tal com estan participant els alumnes i també els pares, no? Sí, sí, no, molt. I a més, sempre felicitem a les famílies pel gran esforç, perquè bueno, ja sabem que hi ha gent que viu als Pilans, bueno, viu a zones més lluny i que fan l'esforç de vindre en el cotxe fins a una zona més lluny, aparcar, participar en patinet, en bici... No, no, i cada vegada les famílies estan més contentes i sobretot els xiquets i xiquetes de participar-hi. Vull dir, en general estem molt contents. I de fet, el que promovem a la Setmana de la Mobilitat perquè fem moltes activitats i per agafar consciència, però de fet a l'escola ja hi ha molts aparcaments de bicis i de patinet i la nostra idea és que sempre que vulguin puguin vindre en bici, en patinet o a peu a l'escola. És a dir, que durant el curs hi ha alumnes que venen en patinet o en bicicleta. Sí. Sí. Quasi la meitat de la meva classe, tots són com amics que vinguen per la Raval, bueno, per la Raval Nova, pel carrer Major també, sempre agafen el patinet i venen. Molt bé. I van tots com una minicolla. Jo, per exemple, ma mare viu aquí, per l'entrada de que entrem els de 5è i 6è i els de P3, i com que està davant, però el que passa és que germana, com que surt per una altra porta, tindria que anar, però si no, com que estem davant, sempre anem a peu. Molt bé. A menys que ma mare s'entengui que anar a algun lloc a un cotxe, que llavors ja mos porta. Molt bé, molt bé. De tota manera, com molt bé comentàveu, a banda de fer aquests circuits en patinet i en bicicleta, també us han fet xerrades i diferents activitats. La policia local de Roquetes també va vindre i us va explicar coses, no? Bueno, sol al cicle mitjà, perquè nosaltres no mos ho vam fer. L'any passat, sol.
Sí, intentem distribuir-ho i com que 5 i 6 van sortir a fer una volta pels carrers de Roquetes en bici, doncs van fer les xerrades de la policia local a 3er i 4er. Sí. I entre vosaltres, entre els alumnes, comenteu aquesta setmana, us agrada que es facin activitats com aquesta al centre o què? Sí, sí, està bastant... Sí, bé, a part de que són divertides, ajudem al planeta a no contaminar tant. Molt bé, perquè al ser escola verda feu diferents activitats. També crec que teniu un hort o dos horts, sí, no? Sí, n'en tenim diversos. Bueno, n'en tenim un que allí intentem aconseguir plantes i després en tenim diverses plantes distribuïdes. Per exemple, al pati d'inicial n'en tenim bastantes, tenim diversos arbres a cada classe. També a cada classe també tenim racons verds i pel lloc del pati de cicle superior també n'en tenim. Tenim com unes jardineres penjades a un racòdrom. Sí, perquè en aquell racó ja n'hi ha bastantes. I jo, per exemple, com que està en soc codelegada, vaig portar una planta a la meva classe. I totes aquestes plantes, cuideu vosaltres de regar-les, de cuidar-les? Sí, sí, però n'hi ha algunes, per exemple, la meva, que se rega poc. Llavors, no cal regar-la tant. Sí. Nosaltres a la nostra classe el que fem és que a partir de l'ecodelegat tenim un altre càrrec, que és que cada dimecres i cada divendres les anem a tocar. També la mestra cada tarda les va a revisar sobre la terra per saber que no se moriguen. Molt bé, s'ha d'anar vigilant. I els horts van donant fruits o què? Bueno, alguns. Bueno, sí, sí, alguns no. Per exemple, al pati de cicle inicial superior? Infantil, aquest any o l'any passat vam posar uns arbres i de tarongers, de llimoners, però com que encara estan petits, encara no naixeran, però a l'igual de cap uns anys sí. I després tenim un arc que llavors sí que ja comencen a sortir plantes, però que hi ha un grup de diferents classes, que potser hi ha 4 alumnes de cada classe, que van allí i les arropleguen i ho reparteixen entre ells. Sí, com està dient la companya meua, hi ha un grup de, no sé... De nens. D'alumnes de la CIE, sí, que com a projecte treballen l'hort, no? Lo treballen, que ja ens van contar de la nostra classe, ens van contar durant una tarda, que ja estan arrencant totes les plantes i l'hort ja està anant en funcionament. Molt bé, molt bé. És a dir, que teniu moltes activitats ecològiques al centre, teniu, com molt bé comentava, també aquests espais verds. Vosaltres a casa també teniu plantes? També teniu algun hort? Sí, sí, ma mare és superfanàtica i té quasi tot el balcó ple. A l'igual net té 10 a fora el balcó. I a tu t'agraden o què? Sí, i després a casa en té 3, però mira, n'hi va fer 2, 3 en una. Molt bé. Aprofitant els queixos, no? Sí. Que és lo bo que sempre Maia, diem. Ho va fer Mayaya, que va agafar la planta en què hi ha i la va arrencar dos plantes, dos fulles, i les va plantar a dos gerros més. I encara estan vives les 3. Molt bé. I jo m'encarrego de regar-les quasi totes les setmanes. Vale, que feu tasques de jardiners i de pagesos i pageses, no? La meva mare té un munt de plantes també, i pues, hi ha vegades que tenim sort, hi ha vegades que no, però les plantes també se poden reutilitzar, no? Per a cremar, per a tornar-les a replantar, no? I nosaltres teníem una platanera que no per mala sort pues, no creixia, no? I la vam replantar les seues fulles a l'hort de Muniaio i al final... Pues sí que va fer efecte i allí tenim la platanera. I ara, com m'ha dit la meva companya de l'hort, jo tinc tios i uns iaios i uns padrins que tenen una muntanya que eren de uns iaios i allí viuen ells. Llavors tenen un munt de recinte i hi ha garrofers, també hi ha... Oliveres, no? Oliveres, sí, raïm, meló, tomata, enciam... Llavors tot este menjar ho aportem cap a casa, llavors pues, mos ho mengem. I a part, un tio també té això i té...
Té un hort. Sí, té un hort. I també vos ho mengeu tot. Eh? Bueno, bueno, sí, però a mi no m'agrada el que faci. M'agraden més les que fan als supermercats. Buah. Per exemple, el raïm. El raïm és més bo dels supermercats perquè està més dolç. Bueno, hi ha diferents classes, no? Sí, a mi m'agraden les que són com tipus un oval. Més petits. No. O més grossos. Més grossos. I, no a, i en Toni també bueno, plantes? Jo de plantes sí que tinc a la part trasera que tenim com un vienat a la Torre d'en Gil, tenim tothom, detrás tenim una gran terrassa que tothom allí té plantes. Llavors, com es va passar que hi havia no sé quin tipus de planta, que ens estava rebentant un muro, i la vam tenir que anar a tallar. I per sort el que vam fer, la vam agafar i la vam tornar a plantar a un altre lloc perquè no ens molestés més i no acabar-la de matar del tot. Molt I bé. També els meus agüeros de senyera, de la meva mare, tenen un munt de tarongers que els cuiden superbé i sempre per a, a més de quedar-se els peranells perquè se queden la gran part i el que els hi sobra els hi donen per a una comunitat. Molt bé. Okay. Però crec que és per a una ONG de fàbrica. Així ells aconseguissin diners de forma fàcil i també tenen menjar. Molt bé. Pel que veig, Eva, estan bastant conscienciats, no? Pel tema sí. De activitats ecològiques i sostenibles. Sí, poquet a poquet, no? Anem treballant sí, i sobretot sí. També treballem molt l'eficiència energètica, no? Sí. De fer un bon consum de l'aigua, la llum, sobretot, la calefacció a l'hivern, no? Intentar no malgastar, no? Sí. I ficar només la calefacció quan la necessitem. Lo que sí. Podem reciclar també és si, per exemple, tu tens un hort i tens fulles que hi ha dels enciams que així estan més madures i tu ja no te les pots menjar, doncs al més de llançar-les, no? Com fa la majoria de gent, si tens gallines, caragols, doncs el que sigui, tu si els dones se les mengen i així doncs també aprofitem, també deixem menjar i tot. Mm-hmm. Però el que passa del xeca delegats és perquè lo que pasa es que, pues, con que cada any és algo diferent, menos un any que van ser els mateixos, me sembla, que, pues, que tenen que explicar-ho tot un montón de vegades, pues, perquè, con que són nous, i si fossin uns, llavors ja seria massa, jo crec. Clar, però és que intentem que tothom pugui ser ecodelegat o ecodelegada, bueno, no? Sí, vale. Alguna vegada al sí. Llarg. De tota la seva escolarització, no? Claro. Sí, si no, sempre serien els mateixos. S'avorririen. Que disfrutin del nostre treball. Claro. Claro. No? I així fem sí. Que tothom pugui participar. Perquè al igual els primers, el primer i el segon any sí que els ho pareixeria bé, però al cap dels anys ja no, perquè ja els ho pensaria avorrit i ja els ho cansaria. És bona canviant. No? Sí. A la meva classe hi havia una xiqueta que ho va intentar dos vegades, que se diu Mardina, per cinc ho va intentar, la meitat se li va cansar perquè no li agradava. I després el tercer ho va intentar, però després al final ho va deixar. I no li va acabar d'agradar, massa feina dia. Però jo crec... Però que era ecodelegada? Sí. Pues jo crec que si ja sap que se cansarà, no sé per què es presenta. Bueno, és que hem de pensar bé com us presentem, perquè aquí presentem candidatures, això és com les eleccions, jo no? Al setembre. Jo vaig presentar una vegada. I mos presentem com a ecodelegats o ecodelegades i com a delegats i delegades. Perquè I també fan campanya per a recollir vots. Bueno, una mica, no? Promovem pues, que cadascú explica una mica per què es presenta, què pot aportar, no? Sí, i llavors sí. Entre els de la classe mos votem, eh? També és molt important deixar les altres oportunitats, perquè a part de que les mestres no mos deixen, pues també tenim que pensar que hi ha molta gent que és des de molt petita ha volgut ser delegada i ecodelegada i crec que hauríem de deixar oportunitat una mica. Clar, per sí, això perquè... fem que els càrrecs vagin variant. Clar, sí, no? Perquè hi ha xiquetes de la meva classe que ja han sigut delegades o ecodelegades i volen tornar a presentar. Però no ho deixem, eh? Perquè un dels requisits és que si ho has sigut un any ja no pot ser-ho més. Bueno, si vol ser... Lo que, a mi el que em va passar que em vaig presentar sol un any de delegada i per un vot no vaig guanyar i aquest any ha sigut al revés. Me vaig presentar com a ecodelegada i per un vot vaig guanyar. O sea que... Pel que estem escoltant, Eva, tenen moltes ganes els alumnes de participar, no? En sí. Totes aquestes activitats. Sí.
Sí, perquè bueno, també tenen molt de protagonisme. Sí, ja per representem a la classe. Clar, perquè després ells una vegada fan el comitè tant d'alumnes com l'assemblea de delegats i delegades, ells mateixos han d'explicar a la classe pues, tots els acords, totes les decisions que han pres. I bueno, pues, la veritat és que s'aprèn molt. Sí. Sí. Parlant d'aquesta valoració que heu vingut a fer aquí als nostres estudis de la Setmana de la Mobilitat, per cert, també podem comentar que en els segons pressupostos participatius de l'Ajuntament de Roquetes, la proposta guanyadora per a Roquetes ha estat la de ficar ombra al pati de l'escola. Suposo que contents, no, Eva, de que hagués sortit aquesta proposta, la guanyadora? Doncs pues molt, perquè pues bueno, desgraciadament no, cada vegada aquest canvi climàtic el tenim més a prop, no, i fa més calor a les escoles i realment pues, hem d'intentar tots aquests espais d'esbarjo pues, bueno, fer-los més verds i tindre més ombres. Vull dir que ho agraïm moltíssim i bueno, segur que m'ho podrem beneficiar totes Roquetes, no?, dels canvis que féssim a l'escola. Sí, perquè tot això ho fan les delegades i a vegades les codelegades que diuen a la classe que és que volen millorar. I nosaltres l'any passat vam dir bastantes coses i algunes coses ja s'han fet i les altres ja no. Per exemple, van dir que renovin les reds de les porteries i les han renovat. Molt bé. Clar, és que ells fan això... moltes demandes i clar, hem d'intentar fer un, no, un triatge perquè sí. A vegades tot no pot ser, però intentem sí, per exemple també fer-les. Crec que poc fa a dos poc anys les que... taules del pícnic també, ja, perquè també en vam demanar dos o tres més per a que tothom pugués esmorzar perquè mos barallàvem de sí, que perquè... aquí me sento jo i aquí sí, van posar és... més, no? Sí, sí. I els aparcaments de bicis i patinets també, que no en teníem també. Sí. Mm-hmm. Bueno, a poc a poc se van fent aquestes millores. Per exemple, també us van millorar la terra del lloc de la zona d'esbarjo, no? D'infantil, que vam canviar, que hi havia un terra que estava en molt mal, no? Molt mal estat, i vam canviar per un terra millor i que és molt mollet perquè puguen jugar. Sí. I si els alumnes tenen peticions, que us fan els mestres? Els mestres teniu peticions per a fer, també? Bueno, sempre ara que ens estem apropant ja a final d'any també, i s'ha de preparar no? la carta també tenim peticions no? com a escola de coses que ens agradarien perquè últimament també diuen molt que tenim una zona d'esbarjo molt gran que és la pista, clar. Però que realment és molt gris, no? És molt de color, no? Molt de ciment, no? Sí. I sempre diem que, pues, bueno, que necessitem més color, no? I una de les propostes que sempre traspassem a l'Ajuntament pues, és que ens agradaria un gran mural i si fos d'algun il·lustrador de, pues, del poble, pues, encara més. No? Fent propostes. Sí. Depèn a qui li digues això, perquè depèn de quina pista agafes, que si agafes la de bar de futbol, com que tots juguen a futbol i els agrada tant. Però bueno, una mica de color, no, les pistes igual podríem jugar, però tindríem una miqueta més de color. Sí, no? Per exemple, l'any passat ja van haure discussions perquè la gent sempre agafava la pilota i els altres no podien fer-ho. Clar, perquè sempre també tenim, un dels problemes que tenim a l'esbarjo és el tema del futbol. Perquè, clar, molts volen jugar a futbol, però això, què passa? Que ocupa molt d'espai al pati i llavors no hi ha espai per a jugar a tres jocs. Yeah. I el que fem és que cada un només té un dia de jugar a futbol, no? Cada nivell. Bueno, però igual... Però llavors després s'associen. I llavors, clar, llavors, no? A vegades... Tenim dos. Bueno, teniu dos. La nostra classe el que fa és... Vam acordar que en feríem dos. Llavors, hi ha una gran part que els agrada molt jugar a futbol, però nosaltres juguem més en plan competició. Però, llavors, per exemple... no acabar com els altres tenen més coses i poden caure i fer-se jugar a una tramitat de pista i fa un mundial. També el que ha tingut així que també van posar, no?, el banc de l'amistat, també. Aunque d'amistat al principi sí que funcionava. Ara sols se senten els mestres per a vigilar, però, bueno... Perquè això del banc de l'amistat, què és? Pues és, per exemple, si tu estàs sol i estàs tres i vols jugar amb algú, te sentes allí i quan algú te veu, se sent te allí... pregunta. Si te ve a consolar-te o a estar amb tu i que no passis un mal rato al pati. Sí, perquè a noi també li agrada, si fos jo la que, per exemple... Si fos Antoni la que estàs sentat allà... I Inés anés allí a consolar-lo, me sembla que a mi a Inés, si li passés al revés que a Antoni, també li agradaria. Que me consolés. Perquè, per exemple, imagina, això és el mateix, perquè si tu no ho fas, a tu ningú tampoc t'ho farà.
En definitiva, pel que veig, Eva, són uns alumnes que estan molt conscienciats, que sembla que tenen les coses molt clares. Sí. Avui aquí ens ho han explicat i hem començat fent aquesta valoració de com va anar la Setmana de la Mobilitat Sostenible a l'Escola Mestre Marcelí Domingo. I a més, doncs, han conegut més coses que fan a l'Escola Verda, activitats, propostes, inquietuds. Ja per acabar, podríeu aprofitar el micròfon per enviar algun missatge als vostres companys i companyes de l'escola? Què els diríeu? Jo es diria, espero que continuéssim així, sent l'Escola Verda, i que no hi hagi tanta contaminació. Molt bé, i tu, Inés? Jo els envio el missatge de que haurien de començar a reciclar més, també de recordar-se'n de que hi ha diferents papereres per a tirar, no? Perquè la paperera més gran que veiem és la que ho tirem tot. I això, pues, tampoc no està molt bé. I també és molt important, no? I tampoc portar paper d'alumini. Sí, però... És que està prohibidíssim portar paper d'alumini a la nostra escola, eh? Ho mirem. I tu, Antoni, què els dius? No, doncs pues jo estic d'acord en el que diu Inés sobre el reciclatge i també sobre la mobilitat, perquè encara hi ha gent que torna, que va en cotxe, que viu aquí al costat, per exemple, jo a vegades vinc en cotxe, per exemple, avui he vingut en cotxe perquè el meu pare és del sindicat i a vegades m'adormo una mica i arribem una mica tard. Llavors, com se té d'anar a Tortosa, més d'anar en bicicleta, que està operat de la panxa i no pot anar, mos porta en cotxe. Molt bé. Però normalment, quan no té feina, que està de suport per a recibir trucades, ara m'apego en patinet. Molt bé. Tu, Emma, volies afegir alguna cosa més? Sí. Pues... S'ha despistat de l'emoció. Sí. Bueno, no passa res. Si te'n recordes, ja ho comentem. Ah, vale. Ja? Sí. Venga. Pues que... Quan lo que han comentat és perquè quan a la papelera de paper, com que els ecodelegats crec que se van tornant. Per exemple, l'última vegada han sigut Antoni i un xiquet que van anar a recollir-ho. No, nosaltres vam ser la primera vegada, jo i el Cristian, que vam trobar inclús plastilina. Sí. Perquè, expliqueu, un cop al mes, els ecodelegats, una de les funcions que també tenen és recollir tot el paper de l'escola i anar pesant. I el pesem per a que siguem conscients del paper que gastem, si realment l'estem reutilitzant i ho fem part, no?, per les dues parts. Sí. I sobretot mirem, pues, que estigui ben classificat, és a dir, que els contenedors del paper només han de trobar paper o cartó. Sí. I moltes vegades, què mos passa, Antoni? Pues que mos vam trobar plastilina i fins i tot comptes que estaven en bones estat. Jo crec que això... Un munt de contes en bon estat sobre el port, un de monstres S.A. Sí, jo crec que això... Un dibuix perfecte de la Copa del Món i fins i tot plastilina, la vaig obrir perquè estava mig oberta i un munt de punta de llapis dins. Ai, mare. Llavors, doncs, no, fem la reflexió després per les classes de dir, per favor, reciclem bé. Per no? exemple, nosaltres l'any passat tenim un professor que es deia Diego, que ara sé que era de València, però mos va vindre a fer classe a cinquè bé, 2 anys, a tercer i a quart. Llavors, allí mos trobàvem un munt de... Se trobaven molts de plàstics i mos dia, per exemple, al nostre col·le fem lo class dojo, que vol dir que tens punts i després a cinquè i a sisè, cicle superior, hi ha una graella que és que si tens una quantitat de negatius no vas a les excursions. Com me va comentar la meva companya, que hi havia 2 nens de la seva classe que no venien a les excursions per portar-se malament, per faltar respecte. Bueno, sí, això, o sea, no que no venien, que ja estaven a punt perquè també no és molt bo després de classe i canviar, pues anar sumant molts de negatius perquè juguem i tot això. Pues això és preparar-te les coses, fins i tot si vas al pati, jo sempre tinc que sortir a la pissarra i començar a apuntar gent, perquè si no, allà està tothom cridar i també és molt important mantenir
el TDBU adequat. Una bona convivència, no? Sí, sí. I també, i quan... bueno, a la nostra classe sobre el TDBU tenim molt portat perquè sempre nosaltres, en part dels negatius, no és pel mal de respecte, ni males paraules, ni coses de mal comportament. Ho fem perquè segurament nosaltres ens deixem portar quan entrem a classe i sempre ens posem a parlar com ens trobem coses noves. Sí. I sempre ens posen algun negatiu per parlar massa fort. I nosaltres, quan se trobava en un plàstic, ens traien un punt. Aquest any també, que a la nostra professora, que es diu Rosa, no li agrada el to de veu que tenim. Llavors, quan ens avisa unes quantes vegades, al igual tres. I quan sona el xiulet, quan sona tres vegades, ens quedem un dia sense patir. En definitiva, Eva, pel que estem escoltant, tenim moltes ganes d'explicar coses als alumnes. Moltes, us agrada molt. Segurament que tindrem oportunitat d'altres ocasions de que vinguin aquí aquests alumnes o altres per explicar-nos la manera que esteu fent aquestes activitats a l'escola. Ja per acabar, Eva, suposo que també fas una valoració positiva. Quin seria el teu missatge als alumnes? Que hem de continuar sent escola verda, que hem d'agafar cada vegada més consciència que podem millorar moltes coses, no? I que tenim moltes coses al nostre abast, no? Tant des de l'estalvi energètic com de, no?, una mica les normes de les 3 R's, no?, de reduir, reciclar, reutilitzar, i molt, ara doncs, estem molt en residu zero, no?, de dir, nosaltres ja fa molts anys que promovem l'ús de la carmanyola, però, bueno, doncs, reduir al màxim, no?, tot. Sí, intentarem que això vagi continuant, perquè nosaltres, per exemple, d'aquí, quan s'acabi aquest any, ens quedarà sol un per marxar a l'institut i a l'igual no continuen així. I som escola verda. Sí, perquè estirà en mans dels altres xiquets. Doncs ja sabeu, això és el que fan a l'escola Mestre Marcelí Domingo de Roquetes, i ens ho han vingut a explicar la Emma Ossín, Inés Balaguer i Antoni Hurtado, que són delegats dels cursos de 5è, fent aquesta valoració d'aquesta setmana de la mobilitat amb Eva Balcells, que és la camp d'estudis. A tots, moltes gràcies per haver vingut i endavant en aquestes iniciatives. Que vagi molt bé. Bon dia. Adéu. Adéu. Adéu, bon dia.